Hi va haver una època en què la màgia envaïa els nostres oceans, amb una biodiversitat que t'encantava, llampades que t'hipnotitzaven, colors que donaven vida a totes les criatures del lloc. Però al no-res es va emportar tota aquesta màgia. Deixant la foscor. Però al principi sempre és fosc. Què és això? Un gran cel. És tot el que queda del meu gran imperi. Fantasia ha desaparegut del tot? Fantasia pot aixecar-se de nou des dels teus somnis, si tu ho desitges. Quants desitjos puc demanar? Tants com vulguis, i com més desitjos demanes, Fantasia seguirà fent cada vegada més gran. De veritat? Prova! Aleshores, el meu primer desig és... Compte amb el que desitges, perquè els teus somnis es poden complir.